Jo a este poble he vingut a fer mercat. No sé si algú s'ha recordar, perquè va vindre poc i m'anava molt bé, venia molt i n'hi havia una tendeta per així, el mercat es feia així. Jo me'n recordo, vaig vindre poc. I la tendeta, quan jo venia molt i era amiga de l'alcalde o familiar, van canviar el mercat a un altre dia. Això farà 30 anys, almenys. De 30 anys de per ahí. Pues el tío Rafael me va trobar en el mercat i em pregunta a mi, che, tu coneixes a Casimiro? Dic, a Casimiro? Com això soc jo? Nosaltres siguem 5 germans i ens diuen Casimiro l'apodo. I així em va fer la passar i d'ahir ens hem fet amics i el vull com un pare, perquè és molt bona persona i molt treballador. Bueno, diu que entra el xiquet a casa corregent en una bufa i sa mare diu, che, a on vas de la bufa? Era una família de gitanos. A on vas de la bufa? Si no puguem menjar, si entra ton pare, mos mata tot. Amaga la bufa. I en això son pare que entra, amaga la bufa. I el xiquet agarra la bufa i l'amaga en el bates. La posa en el bates. I va sa mare a fer les seues necessitats i en això, que quan tira la dona, acudiu, acudiu, acudiu. I tots els gitanos i el pare gitano, què passa? Mireu el que ha fet. I ho agarren tot el cuidado del món. I ho posen en una bandeja i se ho emporten a Luis al canyís d'Eixètiva. El gitano i el gitanet i 15 o 20 allí agarra el metge i se ho emporta cap a dins. I després a pegar-li voltes i voltes del metge i voltes. I li arrima el bisturí i allò pega un pet. Bum! I és el metge allí i el pare gitano diu, què ha passat? Això que ha sigut i això? Diu, en tota la meva vida de metge, diu, i no havia vist mai un pet en corfa. Este que topa en un amic, així na tartamut, diu, a on vas? Diu, m'ha comprat cordons. Pa fer-ho? Diu, no, diu, pa els sabates. Diu que esta xiqueta un poquet atrasadeta, que diu que tots els dissabtes, mare, jo vull anar a la discoteca a les amigues. I així no tots els dissabtes. Mare, jo vull anar a la discoteca a les amigues. I agarra sa mare i diu, mira, reina, diu, el dissabte que ve aniràs a la discoteca a les amigues. I agarra la dona i pensa el que pensa, diu, conforme està avui a la vida, com li explico jo a aquesta xiqueta? Li compra unes braguetes rogetes en un pardalet al mig. Diu, mira, reina, el pardalet que no te'l toca ningú. Si malet, el pardalet no toca a ningú. Tu si toquen el pardalet, li talles la mà. Si toca el pardalet, jo tallo mà. Se'n va a la discoteca i a les 6 del matí a plegar a casa les braguetes en el cap. I sa mare que se la deu entrar li cau el món damunt. Male, diu, el pardalet no me l'ha tocat ningú, male. Mira, te xule, male, que el pardalet no me l'ha tocat ningú. Però el niuet me l'han fet por. Jo és que